tal? Us donem la benvinguda a un nou espai de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre, que avui ens porta a parlar de patrimoni, com segurament d'un dels elements patrimonials més destacats, més importants que tenim aquí a casa nostra, com és, ja us ho avanço, la Catedral de Tortosa. I la persona que ens pot explicar més coses, segurament la persona que coneix més aquest temple, és el senyor Joan Hilari Muñoz. Aquí ja saludem. Senyor Muñoz, benvingut, moltes gràcies. Bon dia, bon dia. Joan Hilari Muñoz Sebastià és nascut a Tortosa l'any 65, és llicenciat en Geografia i Història d'Espanya per la Universitat Nacional d'Educació a Distància, la UNED, és catedràtic d'ensenyament secundari a l'Institut d'Tortosa, ha estat membre de la Comissió Territorial de Patrimoni, de la Comissió de Patrimoni Cultural del Bisbat de Tortosa, i la seva producció historiogràfica està centrada fonamentalment en l'estudi de l'època moderna a la ciutat de Tortosa i al conjunt de les Terres de l'Ebre. Ha publicat desenes d'articles i també desenes de llibres en solitari, també coautor. Com a coautor ha coordinat obres col·lectives com ara el tercer volum de la història de les Terres de l'Ebre, ha fet d'assessor d'exposicions, ha publicat els catàlegs, en fi, senyor Muñoz, no ha parat vostè. Bé, s'ha fet el que s'ha pogut, evidentment. Diem que vostè és un dels, per no dir el màxim especialista en la Catedral de Tortosa. Fa uns mesos que la Catedral de Santa Maria de Tortosa és notícia. Evidentment. S'està netejant la façana, s'han restaurat elements patrimonials molt importants. M'agradaria repassar una mica amb vostè la història, no?, d'este temple. Una història que podíem iniciar pràcticament després de la mateixa conquesta de Tortosa. Bueno, inclús abans, perquè físicament l'espai que ocupa l'actual catedral està documentat que hi ha el Fòrum, que era la plaça major de la ciutat romana. És a dir, quan es crea Tortosa ciutat, que ho fan els romans, el lloc on està la catedral i construeixen el fòrum, que era el centre polític i religiós de la ciutat romana. A sobre d'aquest centre polític i religiós romà, en època tardoantiga, quan l'imperi romà s'esfondra, se construeix una basílica, de la qual han aparegut elements secundaris però importants. Quan arriba la conquesta musulmana, al segle VIII, al mateix espai se construeix la mesquita Al-Jama, una de les més importants de la costa mediterrània, amb cinc naus, etcètera, etcètera. I al moment de la conquesta cristiana es construeix una primera catedral romànica, l'antic pati de la mesquita, que és una catedral que queda petita a principis del segle XIV, que és quan se decideix iniciar les obres de l'actual edifici que veiem, que és un edifici que té una llarga història constructiva. La primera pedra es posa l'any 1347 i les darreres obres importants se fan a mitjans del segle XIX. Ara repassarem tot aquest període. No obstant, centrant-nos una mica en aquest primer temple cristià, o segon, El segon, de fet, sí. El segon, el romànic. El que veiem, diguem. Correcte. Però què es conserva del romànic? Del romànic, fonamentalment, no es conserva res perquè en aquella època van reciclar material. És a dir, no la van destruir, sinó que van reaprofitar el material. Està documentat fins i tot que els mateixos carreus romànics els reciclaven en parts actuals de la catedral i, evidentment, com que era un temple que havia passat de moda, com era un temple petit, com era un temple obsolet, no van tenir manies a l'hora de sacrificar. Amb tot, per exemple, el tema de la façana barroca, inacabada, espectacular, única a Catalunya, un barroc madur, un barroc italià, un barroc monumental, un ordre gegantí digne de Sant Pere del Vaticà, espectacular. Però hem de pensar que fins al 1690, on està la façana barroca, hi havia una façana gòtica amb tres portalades romàniques, amb timpans, amb escultures romàniques, que actualment seria una meravella. Se la van carregar, o ho van enderrocar, perquè, evidentment, ja no tenia el servei que necessitaven. Per tant, ha sigut un edifici que, en certa manera, ha sigut viu, no ha estat marcat amb el temps, té uns estils molt variats, i va desaparèixer perquè ja no funcionava com a tal. És curiós perquè patrimoni romànic a Terres de l'Ebre pràcticament... No, poquíssim. Hi ha poquíssim perquè n'hi havia, i n'hi havia d'important. Clar, pensem, per exemple, la portalada de Gandesa, altres esglésies menors. Però, clar, en aquella època, històricament, eren pràctics. Quan un edifici deixava de ser els útils, el modernitzaven. De vegades l'ampliaven, de vegades el destruïen, de vegades canviaven de lloc. I el cas de Gandesa, per exemple, el Matí de Manies, al segle XVII, d'enxufar a l'edifici romànic una església barroca, que, evidentment, el barroc i el romànic és una mica...
un edifici Frankenstein, en trossos de dos estils. Mm. La catedral gòtica Tortosa, durant èpoques, o sigui, a l'època del Renaixement, per exemple, Cristòfor Despuig, trobaves unes naus romàniques a la part del riu, en una portalada romàniques, i a la part de darrere l'actual catedral gòtica. Clar. La construcció, vostè diu que s'allarga durant uns quants segles. Sí, sí, sí. Veiem, per exemple, un interior fantàstic, gòtic. Bastant homogeni, això sí que ho fan. Té la gràcia. Però després veus que algunes capelles són renaixentistes, algunes són barroques, sí, el claustre torna a ser gòtic, la façana torna a ser aquesta gran façana barroca. A veure, el que fan a partir del projecte gòtic, que és un projecte dissenyat a mitjans del segle XIV, de fet envien el mestre d'obres que fa el disseny de viatge d'estudis. L'envien per tota la zona mediterrània més propera a Catalunya, fins i tot arriba a Narbona i Avinyó, on sembla ser que es va empapar una miqueta del que s'estava fent en aquell moment. Clar, no hi havia internet, no hi havia Google Maps ni coses d'aquestes, i per tant havien d'enviar el mestre d'obres a veure les obres que s'estaven fent. I el projecte ja més o menys preveia una catedral similar. El que passa que, evidentment, el projecte inicial que es conserva no es va acabar de seguir, de fet, se va fer un projecte més madur, més modern, perquè, per desgràcia per a Tortosa, la primera pedra la col·loquen el 1347, el 1348 ve la Pesta Negra, se mor el 30% de la ciutat, se mor el bisbe, se moren els canonges, i des de 1370 físicament no comencen les obres. Per tant, entre el projecte de 1345 i les obres de 1370, el gòtic ha evolucionat. I el que fan és adaptar a la catedral actual al gòtic més evolucionat. I arribem després... clar, això continua amb el temps, perquè com vostè deia, és un edifici viu, sí. I després del gòtic ve el Renaixement, després ve el barroc. Sí, per exemple, el Renaixement a la catedral de Tortosa se nota de les trones cap a la façana, està construït durant el Renaixement. Les formes encara són gòtiques, molts edificis gòtics, molts edificis renaixentistes, molts edificis construïts al segle XVI a Catalunya tenen formes gòtiques, per exemple, Sant Pere de Reus. Sant Pere de Reus s'ha fet a tot el segle XVI, però tu entres i és un estil gòtic. Gòtic. Al segle XVI. Doncs a Tortosa fa el mateix. Continua construint en estil gòtic, però al segle XVI. Llavors, on se nota el Renaixement és, per exemple, els arcs. Els arcs són de mig punt, els capitells ja tenen temes clàssics, i llavors, sí, quan arriben a la façana, és quan decideixen abandonar, literalment, l'estil gòtic, que ja no tenia cap mena de sentit, i és quan introduixen l'estil plenament clàssic. De fet, el projecte de la façana actual, tot i que es construeix fonamentalment al segle XVIII, i ja es comencen les obres a principis del segle XVII. Per tant, els dos extrems, les torres, les bases de les torres dels extrems són del XVII, mentre que com arriba la Guerra dels Segadors, s'aturen les obres uns 50 anys, i llavors és quan se fa l'actual façana renaixentista o barroca, evidentment. Una façana que no està acabada. No està acabada. La discussió és perquè no està acabada. Hi ha tres teories. Explica-les. Vale. La clàssica dia que era perquè estava el trajecte de l'artilleria del castell de la Suda. Jo la posaria en bastant dubte. La segona teoria és que se'ls van acabar els diners. Aquesta és bastant factible, però la meua preferida és que conforme van construint la façana i la fan tan gran, tan gran, tan gran, tenen problemes de fonaments. Que, de fet, a la part darrere de la façana es veu que s'està obrint ja la capella de Sant Josep, que és l'última capella, s'obri. Per tant, el volum de pedra, el pes enorme d'aquella obra, damunt d'uns fonaments tan prop del riu, segurament o la manca de diners i la por que tot aquell cos comença a tenir problemes va frenar. Per tant, jo crec que és més que un motiu, ja és la interacció de manca de recursos i problemes de fonamentació. No obstant, coneixem com hagués hagut de ser aquesta façana. Sí, bueno, de fet, hi ha diversos projectes. El més espectacular és el que s'ha reproduït fins i tot a un punt informatiu a l'altra banda del riu, amb una mena de panell on hi ha reconstrucció volumètrica de com havia de ser la catedral. Aquest projecte s'atribueix a Martí de Bària. És un projecte molt inspirat en el barroc italià. Passa que posteriorment aquest projecte, que era absolutament descomunal, perquè en certa manera estem veient pot ser un 40% de la façana total. Per tant, damunt de la façana que veiem hauria d'haver un segon cos i a sobre dos torres monumentals. Evidentment, hagués sigut espectacular, però va quedar com va quedar.
I que, hi ha algun tret distintiu que faci que la catedral de Tortosa, de Santa Maria de Tortosa, sigui única en la seva, en el seu gènere? A Catalunya, per exemple, el tret característic més important és que a la part de la capçalera, a la part de la girola, a Catalunya habitualment entre capelles hi ha murs tancats, hi ha Tortosa i hi ha murs oberts. O sigui, per tant, hi ha un fals doble deambulatori. A les altres catedrals, a la de Girona, a la de Barcelona, a les gòtiques d'aquesta època, hi ha un mur tancat entre capella i capella, mentre que a Tortosa se va decidir deixar-ho obert. I això fa que a migdia la capçalera, l'absis de dins, tingui una lluminositat molt gran, cosa que altres catedrals, tot i estar orientades al sol sortint, perquè les catedrals estan orientades en sentit est, siguin més fosques, perquè entre capella a capella hi ha murs. Hi ha murs. Deixem una mica la catedral. Vostè, si té una especialitat com a historiador tortosí, com a historiador ebrenc, és l'estudi del jaspi de Tortosa, utilitzat, per cert, des d'època romana. Sí, abans, romans, sí. En parlàvem, però que torna a tindre aquesta importància justament al Renaixement i al Barroc, no? Primera, què és el jaspi i què fa que sigui tan especial el de Tortosa? Bé, el jaspi no deixa de ser una roca sedimentària similar a la pedra d'Ulldecona o a la pedra de Xert. És a dir, una pedra d'època secundària, de l'època dels dinosaures, formada sota el mar, on s'hi barregen elements geològics, és a dir, sorres, i elements físics, fòssils de mol·lusc. Vale? La peculiaritat és que allò que cimenta aquesta pedra té un color vermell espectacular format per òxid de ferro. Clar, aquest color vermell intens quan se polix aquesta pedra fa que ja en època romana se fixessin moltíssim. De fet, la resta arqueològica més antiga que conservem del jaspi, més antiga, no està a Tortosa, està a la província de Cuenca. A una ciutat romana que es diu Segòbriga, que està a la província de Cuenca, a una estança del Fòrum, construïda en època d'August, hi ha unes plaques petites de jaspi. El jaspi de Tortosa està, ho sé per algun dels estudis seus, està pràcticament per tot arreu. A veure, és una pedra que, sobretot a partir del segle XVI, se posa de moda. En època romana té un ús limitat, s'ha de dir. En època se posa moltíssim de moda, arriba a Itàlia de forma massiva i té un àmbit d'ús enorme. L'únic problema aquest del jaspi és que històricament s'havia dit que és una pedra única a Tortosa i no és veritat. Primer, a part de Tortosa, el barranc de la Llet i l'ermita de la Petja, que està molt prop d'aquí, sí, on hi ha uns jaciments documentats, n'hi ha el terme de Tivissa, tocant a l'Ametlla, a una zona que es diu el Mas de Frauques. Hi ha una pedrera, que és l'última que es va explotar, on, per exemple, sabem que és jaspi que s'utilitza al segle XVIII per fer la Basílica de la Mercè de Barcelona. I és jaspi. Col·lo que és una pedra de la pedrera de Frauques i una pedra de tret del barranc de la Llet i no la distingiries. I els darrers anys, una investigadora del DICAC, que es diu Ana Gutiérrez, de la qual també col·laboro amb ella, hem descobert que a França, en època de Lluís XIV, a la zona alpina, se va traure una pedrera i és exactament el mateix. Misteris. Per tant, ara quan vas al Louvre i llegies al Louvre hi ha jaspi de Tortosa, a Versalles hi ha jaspi de Tortosa. No, no és jaspi de Tortosa. És un jaspi similar al de Tortosa, però explotat a França. No obstant, hi ha constància de que jaspi de Tortosa o de les Terres de l'Ebre estigui present a tres monuments, a tres edificis d'arreu? Home, perquè n'hi ha l'Escorial, n'hi ha la Basílica del Pilar de Saragossa oest, el Pilar, que és una columna que dona nom a la Mare de Déu del Pilar, és una columna romana de jaspi. A Itàlia n'hi ha Sant Pere del Vaticà, n'hi ha molt, perquè és una pedra que entra molt. De fet, a Itàlia se'l coneix com a brocatello d'Espanya, o brocatello, perquè el brocatello és un tipus de roba luxosa que es posa de moda al Renaixement, que és una barreja de fils vermells i fils grocs. I, de fet, és el color habitual del jaspi. Està aquesta barreja de vermells, morats i grocs. Però hi ha constància que siguessin d'aquí? Sí, perquè, a veure, per exemple, quan tu visites la catedral de Nàpols i visites la capella del Sant de Nàpols, que és Sant Genaro, hi ha jaspi, perquè jo he documentat que la comanda que fa el capítol de canonges de Nàpols a través del mestre d'obres de la catedral de Nàpols, canvien el mestre d'obres a buscar jaspi
I fins i tot tinc documentat, a part de les columnes i peces que fan per a Nàpols, el viatge de transport cap a Nàpols, per exemple, o a l'Escorial. O al Pilar. Al Pilar, sí, sí. Bueno, el Pilar és molt divertit perquè quan Ventura Rodríguez, que és el que dissenya la nova basílica del Pilar en substitució de l'edifici Mitjaval, utilitza la mateixa pedra que és la mare del Pilar. I dius, ui, ha trobat una pedra igualeta que el Pilar de Saragossa. Evidentment és la mateixa perquè és la mateixa. Llavors és molt bo perquè, clar, els capítols de canonges del Pilar aconsegueixen de Ferran VI, que era el rei que governava en aquell moment, privilegi real per construir la capella, i llavors truquen als canonges de Tortosa i diuen, bueno, vos venim d'ocupes i vos ocupem la vostra pedrera per explotar el Pilar. I els canonges de Tortosa, hi ha un rifirrafe impressionant amb els del Pilar, els de canonges de Tortosa truquen a totes les portes agudes i per haver de Madrid, perquè es queixen que el mestre encarregat de les obres del Pilar se superposa a les seves pedreres, i ells estaven en una pedrera controlada per acabar la capella de la Cinta, que els faltava el retaule, i s'emprenyen, però no se'n surten, perquè evidentment els de Saragossa trauen el Sant Cristo Gros, que és el privilegi real de Ferran VI, i es passen per sobre. Mm. Bueno, podria donar per a una bona sèrie d'estes d'Amazon, això, eh? Sí, bueno, aquestes coses. A veure, hi ha aquestes curiositats, evidentment. Que jo, clar, per sort, els arxius de Tortosa són molt potents i hi ha molta documentació. I, per exemple, és un dels aspectes del jaspi divertits, la picabaralla que hi ha entre els canonges del Pilar i els canonges de Tortosa per a veure qui es queda la millor pedrera. Tornem a la catedral. Vostè ha fet diversos estudis d'aspectes, de diferents aspectes artístics, de la catedral, analitzat les figures de mestres d'obra, ha parlat dels retaules, dels tapissos... Tapissos, per exemple, n'hi ha uns que estan a Nova York. De la catedral? Sí, espectaculars. I què fan allí? Els van vendre els canonges a la dècada dels 20, quan estaven ja molt mal estat i no sabien ben bé què fer-los, els van vendre. Els va comprar un antiquari de Madrid, medeixen 4x6 metres, representen figures... Són uns tapissos teixits a Brussel·les, cap a la dècada dels 20. De quin segle? Del segle XVI, són renaixentistes, perdó. Arriben a través de, segurament, d'Adrià d'Utrecht. Arriben a una casa noble de Tortosa, els Oliver de Boteller, que després controlaven les Salines. Els Oliver de Boteller s'arruïnen a finals del segle XVI i les venen al bisbe Puntel. Puntel les regala a la catedral. I acaben a la catedral. Passa que al final del segle XX estaven en molt mal estat, decidim vendre'ls a aquest antiquari de Madrid. L'antiquari de Madrid els ven al Hearts d'Estats Units, i a la mort del Hearts va fer donació al Metropolitan Museum, on se conserven. I són... Si existessin avui en dia a Tortosa, seria una atracció espectacular. Estan allà al Metropolitan, que hi ha milers i milers d'obres d'art, fins i tot em sembla que estan als magatzems. Sempre s'ha comentat que durant el temps una mica revolucionari de l'inici de la Guerra Civil, gràcies a unes persones concretes, s'ha pogut salvaguardar gran part del patrimoni litúrgic... Sí, sí, de fet hi ha dues figures importants que són, d'una banda, el mossèn Eduard Soler, que després ho va pagar amb l'exili forçat, que no va poder tornar al bisbat, per haver col·laborat amb els republicans per salvar, i l'altra figura és Joan Cid i Mulet. Tots dos van salvaguardar la catedral. I de fet la catedral, allò que es va perdre va ser mínim pel que hagués pogut ser. I una cosa ben intencionada que, per exemple, va fer l'Ajuntament Republicà de Tortosa, que va ser salvaguardar les peces més valuoses de l'orfebreria que hi havia a la catedral, les va dipositar al Banc d'Espanya, l'oficina del Banc d'Espanya, com a mesura de seguretat, però amb la retirada republicana a la primavera del 38, amb l'avanç de les tropes franquistes per l'altra banda de riu, ho van portar a Barcelona. A Barcelona van guardar també el Banc d'Espanya, però la desbandada final, gent d'un sindicat socialista, s'ho van endur a Mèxic i ho van vendre per fondre i fondre el metall. I, per exemple, va desaparèixer el reliquiari major de la Santa Cinta, juntament amb la reliquia, per exemple. I per tant, tot i que se va intentar a través de Cid i Mulet, que, si no recordo malament, era el responsable de patrimoni de la Generalitat... El retaule major, per exemple, va acabar a Poblet. És el que li volia dir. Quina diàspora té este patrimoni? I ha retornat tot? Què és el que queda per fora? De fet, a part de les peces foses a Mèxic, que sap que s'ha documentat que es van fondre, desaparegut, l'única cosa que no ha tornat
És un petit fons de l'arxiu que va ser custodiat a la Biblioteca de Catalunya i avui dia forma part de la Biblioteca de Catalunya. Curiosament, fa 4 o 5 anys va tornar de Poblet una taula renaixentista que jo vaig identificar fa uns 15 anys que pertanyia a un retaule de Tortosa i l'abat de Poblet de forma va tornar. A part de l'orfebreria, la catedral va perdre algun retaule, va perdre, per exemple, una part de l'orgue, però se va salvaguardar bastant. No hi ha un patrimoni enorme desaparegut, ni molt menys. Mm-hmm. Allò que ha desaparegut és que o bé es va vendre abans la guerra o bé va ser destruït a Mèxic. Moltes de les peces que, per sort, se poden veure al museu que hi ha a la catedral, un museu magnífic, per altra banda, si vostè hagués de triar 2 o 3 peces per la seva importància, més que històrica, més que artística, històrica, no? Diguem 3 peces que vostè recomana. Les tres sí, preferides. Quan vas a mirar, a visitar el museu, no t'has de perdre esta. Jo la peça que a mi més m'agrada és les anomenades tapes del Missal de Sant Ruf. Són unes tapes d'esmalt romàniques que representen per una banda la Maestas Domini i per l'altra el Calvari. Estan fetes, se sap que aquests esmalts segurament estan fets aquí a Catalunya a finals del segle XII, però el llibre que contenen és un dels llibres que porten els primers canonges que arriben a la catedral, que els envien de la canònica de Sant Ruf al costat d'Avinyó. I per tant, el llibre és un llibre del sud de França. I les tapes estan fetes aquí a Catalunya. La segona peça per a mi preferida, que m'agrada molt, evidentment, és el cadirat del cor. El cadirat del cor és un cadirat únic a Catalunya. Similar al que havia Montserrat abans la Guerra del Francès, que el van cremar. De fet, va ser el mateix equip d'escultors que el va treballar, el de Montserrat i el de Tortosa, espectacular. I com a tercera peça que a mi m'agrada molt és una arqueta d'ivori, regalada segurament a finals del segle XIII per un comerciant que devia comerciar amb Sicília o amb el nord d'Àfrica, que tot i tindre temàtica islàmica i textos islàmics, va ser regalada a la catedral i es va convertir com un estuig de reliquiari. Sí. Són aquestes 3 peces, personalment, evidentment, per dir algunes. Senyor Joan Hilari Muñoz, estaríem, ja ho veuen, estaríem temps, un rato, parlant de diferents qüestions relacionades amb la catedral de Tortosa. Avui només ens ha fet unes pinzellades, m'ho han deixat moltes. Segurament l'emplaçarem a una propera entrevista. Com vulgueu. I moltíssimes gràcies avui per la seva presència als platós de Canal Terres de l'Ebre. A vosaltres, bon dia. I a tots vostès només ens resta desitjar-los que acaben de passar una bona jornada. Recorden que tornarem demà amb una nova entrevista aquí a Canal Terres de l'Ebre. Fins ara.